Avui en dia, continuem mantenint l'herència d'una societat en la qual, durant molt de temps, s'ha marginat i infravalorat a les dones i se'ls ha retallat drets i oportunitats. La igualtat de gènere és un dret fonamental de la nostra societat reconegut en els drets humans fonamentals i en la Constitució espanyola. Els plans d'igualtat són un conjunt ordenat de mesures adoptades després de realitzar un diagnòstic de situació que tendeixen a aconseguir en l'empresa la igualtat de tracte i d'oportunitats entre dones i homes i a eliminar la discriminació per raó de sexe. Els plans d'igualtat tenen com a objectiu eliminar els obstacles que impedeixen o dificulten aconseguir la igualtat efectiva de dones i homes en l'àmbit laboral. Amb l'elaboració dels plans d'igualtat i la seva posada en marxa, es busca eliminar la discriminació per raó de sexe, per avançar cap a una societat més equitativa, justa i solidària en tots els aspectes de la nostra vida, tant laboral com familiar. En aquests moments, les empreses de més de 100 persones treballadores han de disposar d'un pla d'igualtat, i en març de 2022 l'obligació s'aplicarà a totes les empreses que en tinguen més de 50.